i som nosaltres, els periodistes, que som uns manats. M'agradaria que vosaltres tinguéssiu en compte que som uns manats. I us he de dir que em desagrada molt, i veig cares d'aquí, que algunes vegades us veig en manifestacions, que hi hagi situacions que jo les reprovo i deploro. En una situació que va passar el dissabte, que jo era present, en què nosaltres, estava el senyor Mariano Rajoy, i hi havia un grup d'escasses persones, cridant el que havien de cridar, perquè estaven indignats, igual que tots els que estem aquí suposo que estem indignats. I després acabem insultant els periodistes. En el moment que els periodistes s'adreçaven a aquest col·lectiu per donar-li veu. I llavors la resposta que hem obtingut és que no en parlem amb els mitjans de comunicació, no volem cap contacte amb ells perquè estan venuts. Clar, així tampoc arribarem enlloc. No arribarem mai enlloc. Si nosaltres el que hem de fer per algun mitjà de comunicació que dona veu al grup aquest que moltes vegades està silenciat pels motius que sigui, ciutadans, heu de pensar que el que s'ha de fer és aprofitar els mitjans de comunicació per fer passar un missatge, encara que sigui una vegada a l'hora. Hi ha molta pressió, Penseu que se'ns rebaixen el sou, estem en situacions precàries i encara som responsables i ens culpabilitzen de situacions que sovint no tenim la culpa, perquè som manats. Crec que la societat i sobretot les persones que són indignades i representeu aquest col·lectiu, crec que ens hauríeu de recolzar, igual que nosaltres podríem també fer una mica més. I un altre objectiu que per mi és important i prioritari d'aquesta vaga del 14 de novembre és que hem de construir entre tots i totes, i aquí vull dir entre totes les organitzacions sindicals que ho vulguin fer i tothom que sigui no estigui militant activament en una organització sindical, hem de construir una vegada per totes un sindicalisme de conflicte. El que no pot ser, o sigui, no hi ha mitges tintes davant de les agressions i l'explotació capitalista. Jo no puc pactar, mira, l'explotació no m'agrada però em sembla bé mitja explotació. No, o hi ha explotació o decidim l'explotació. I potser en aquests anys, això és una opinió de la CGT, en aquests anys hem tingut un sindicalisme que s'ha orientat excessivament cap al conflicte, cap al consens, cap a buscar pactes i tal. En la mesura que siguem capaços de fer una vaga de combat, hauríem de ser capaços de traslladar aquesta necessitat d'un sindicalisme de ruptura en els centres de treball. I això implicarà, i ho deixo per la mateix, que pensem què farem el 15. La vaga no s'acaba, la lluita no s'acaba el 14 de novembre i, per tant, el 15 de novembre ens trobarem els diferents sindicats que hem de fer alguna cosa contra les retallades de l'administració pública, contra els EROs, etc. I no només els sindicats, sinó el conjunt de la població. Ells han intentat destruir la plataforma des de baix, ficant trolls i tal. Com no han pogut, ara ho estan fent a través dels mitjans de comunicació. Repetint-ho tantes vegades, la gent se cansa i així està arribant un moment en què ja no me'n parles més de hipòtesi, no sé res més de desnonaments. I volen gastar el diàleg aquest, la lluita aquesta. Llavors, per això nosaltres encara hem de continuar més. La prova la tenim fa una hora, ha sortit del jutjat, que una afectada, la senyora en procés, si no dona una ordre de dalt, el divendres, dia 16, a les 12:30, a l'Avinguda de Roma hi ha un desahuci. Ells continuen treballant, i com continuen treballant, ja està ordre, el dia 16 estarà el desahuci, i el dia 30 hi ha una altra reforma. Per exemple, quin és el model de treballador que vols tu? I ho esteu veient a gent jove. És a dir, a gent jove, a nebots meus, estan treballant amb 2 carreres, amb 3 idiomes, per 600 euros. I algun ni siquiera els 600 euros, algunos per un cata de migdia. I això té un nom que és esclavisme. Aquesta és la sortida de la crisi que en aquests moments el sector del capital vol. El sector del capital vol dir les finances, els propietaris del banc, els propietaris de les grans empreses, que són els que controlen la política i els que controlen el mitjà de comunicació. I quina és l'altra sortida? Perquè també hi ha una altra sortida possible, això s'ha de dir, el que passa és que això encara no estem tots convencits o la població no està convençuda, però sí que hi ha una altra sortida, que és repartir el càrrec de riquesa. En resum, és això. És tot el que hi ha a la societat, la moltíssima riquesa que se continua produint, que no s'acumula en mans d'uns pocs,
sinó que estigui repartida. I que el treball que n'hi ha estigui repartit. I això és. Pot ser que amb aquestes condicions, diguéssim, no tothom tingui el nivell de consum que té ara. Pot ser, potser la gent no se podrà canviar de cotxe cada 5 anys, però per què vols canviar-se de cotxe cada 5 anys? Si amb un cotxet inclús te sobra, no sé. És a dir, que sí que hi ha altres sortides i el que estem decidint en aquesta vaga és quina sortida li donarem. Que no ho decidirem ara tampoc, perquè la lluita, és a dir, el franquisme tampoc, una cosa que molts coneixem i que el llibre d'història del franquisme no va ser una cosa de 2 anys. Trobo que sí, que el 14M fa la impressió, ja estem currant de valent perquè això sigui, però la lluita no acaba el 14, que vull dir, la lluita el 15 seguirà i el 16 seguirà. No serveix de res anar a una vaga i que surtin 20.000 persones quan després tornarà a guanyar, per així dir-ho, l'Artur Mas i la gent aplaudirà. Perquè és el que va passar l'any passat, molt 15M, 10.000 persones, 15.000 persones, dos grans manifestacions, però després ens aixequem a la plaça de la Font acampant i ens trobem que el dia 21 de novembre ha guanyat amb majoria absoluta, amb un 32%, el Mariano Rajoy, que és un 32% de vots en tota Espanya. No és res. Vull dir, siguem conscients, fotem la xerrada als nostres companys y diem-los que no, que hay alternativas. Es decir, nosotros estamos con 1000 motivos o miles de motivos para ir a la huelga, pero resulta de que no son los fundamentales. Para mí, los motivos para ir a la huelga se centran fundamentalmente en aquel sitio donde se da la ayuda de clases, en aquella raíz que es precisamente donde se da la explotación del hombre por el hombre. Allí se produce precisamente la mayor contradicción del sistema capitalista y resulta de que cuando deberíamos haberla utilizado, aprovechado para haberse hecho tragar, nosotros venimos permitiendo que allí donde se da la lucha de clases, que es en el centro de trabajo, donde se da la explotación, resulta de que nosotros permitimos que se eche a gente a la calle y se deje a los que quedan trabajando, sé que quedan algunos, haciendo jornadas, las mismas jornadas que se vienen haciendo o incluso más largas, incluso con salarios reducidos, etc. Ahí es donde se produce el fundamental motivo para ir a la huelga. Cuando no hemos sido capaces de mantener precisamente la lucha de clases en esa raíz, resulta de que en estos momentos estamos hablando de luchar, de hacer huelgas por no sé cuántos motivos que se generan precisamente de esa raíz.